la H. Per tal de prémer la lletra G, el dit índex de la mà esquerra deurà desplaçar-se a la tecla que té a la seva dreta, polsar i després tornar a la seva posició, que com ja sabeu és la tecla F. Per tal de prémer la lletra H, el dit índex de la mà dreta deurà desplaçar-se a la tecla que té a la seva esquerra, polsar i després tornar a la seva posició, que com ja sabeu és la tecla J.